Un dels grans resultats d'aquest darrer cap de setmana ens el va portar el conjunt cadet masculí Huracà, que escombrava sense complicacions el Vendrell, a les zones baixes del seu grup, per 7-0. Un autèntic festival marca de la casa amb què els d'Ignasi Mestres van poder lluir el talismà del Club de Futbol Sala de la Selva, el pavelló poliesportiu. Amb aquest partit els locals van aconseguir mantenir la porteria a 0, un fet que ha vingut determinat per una autèntica demostració de tècnica huracana. Durant tot el partit, els de casa van convertir la seva àrea en un fortí i van liderar una agressiva ofensiva que es va traduir en les 7 dianes finals. Tots els partits són al final intensos, per molt que et trobis un rival de la part baixa de la classificació, sempre és complicat afrontar-los, però nosaltres sabem que tenim un equip, pràcticament tots menys un de primer any, però sabem que si fem les coses bé i juguem com sabem nosaltres, en principi no havíem de tenir problemes i així ha sigut. Ha sortit un gran partit i hem aconseguit guanyar de manera còmoda el nostre rival. El cadet Huracà s'embutxaca 3 necessaris punts amb què els d'Ignasi Mestres s'avancen als seus perseguidors. Amb la victòria d'avui ens col·loquem al nostre rival, tenim 2 rivals directes que els teníem a un punt. Avui precisament ha perdut el que teníem per damunt, per tant amb aquesta victòria aconseguim posar-nos líders a un punt per sobre dels nostres perseguidors. Alhora, la victòria contra el Vendrell dona ales al jove conjunt per seguir avançant amb fermesa en una temporada que, tot i tenir els seus alts i els seus baixos, sembla que veurà complir els objectius que s'han plantejat.